no va. Vale, la primera nadala que van a cantar en Pilar es A Belén me vull anar, una nadala tradicional de les terres valencianes, catalanes, es canta tant a Catalunya com a València. A veure, aquesta nadalenca la cantem a dues veus, la que vindrà després la farem a altres, i hem de notar la diferència entre les veus més agudes, que avui les tenim situades al revés que sempre, que estan a l'esquerra, i les veus segones que estan a la dreta. A ell mereix un aplaudiment molt fort quan acabem perquè la podem sentir.